d'aquesta festa als Estats Units. Precisament la colònia nord-americana a les Balears ho ha celebrat també amb un dinar en el que no hi han faltat ni el gall d'indi ni el pastís de carabassa. Un restaurant americà de Palma fa 11 anys que ho celebra i enguany ha cuinat fins a 120 quilos de gall d'indi. Cada vegada, però, s'hi apunten més illencs a aquesta festa. Avui és el quart dijous de novembre, és el dia d'Acció de Gràcies als Estats Units. És la festa que reuneix famílies, es menja al voltant de la taula el gall d'indi rostit. Enguany han cuinat fins a 120 quilos de gall d'indi. Aquest ha estat el seu menú. Son 2 rodajas de pavo y lleva lo que son las espinacas a la crema, el puré de patatas, el relleno, que es un relleno que también hacemos nosotros, lo que es un poquito de salsa de arándanos y la salsa gravy, y el boniato, que también va asado, ¿vale? Aquí hem trobat molts nord-americans menjant aquest plat tradicional, però també cada any s'hi apunten més illencs. Nosaltres deien que millor serà la nostra porcella, però bueno, ens ha agradat, ha estat bé. Básicamente comemos muchísima comida y después cuando te pones, pesado, nos sentamos delante de la televisión, vemos como los partidos de fútbol americano. Todos mis amigos en Facebook estoy viendo sus casas, fotos de su casa y cómo tienen las mesas grandes, es muy importante. La celebració consisteix en un dinar que van oferir els colonitzadors als aborígens americans. I se van trobar amb els indígenes i després d'un any estaven tan agraïts de que tinguessin menjar, casa i tot, que ho van celebrar. I el postre no pot ser cap altre que aquest pastís de carabassa, un final dolç a un menú que avui han menjat en família milions de persones als Estats Units. I avui ve